Molt bona gent, molt bones Nintenhypers, com esteu? Benvinguts, benvingudes. Aquí a Rock75 per parlar-vos de Samus Returns o Metroid 2, Return of Samus. D'acord? Aquest joc va ser la continuació del joc de NES, és a dir, cronològicament va sortir el segon. Ara mateix no me'n recordo si, va sortir abans del de Super NES o va sortir després, però la veritat és que va sortir per Game Boy i a tots ens va deixar una mica amb el cul partit. Després, a posteriori, Mercury Steam, que és l'empresa de desenvolupadora que està a Sant Sebastià de los Reis, em sembla, a Madrid, doncs va desenvolupar un remake que està super ben parit i que la veritat fa molt accessible aquell joc de la Game Boy, tot i que està molt, molt ben fet. En aquell joc, ara mateix tiro una mica a Maroteca i no sé si me'n recordaré ben bé, però portava Metroid i havíem d'acabar amb les larves i els últims Metroids que quedaven del planeta SR388 al planeta Ceres. Un cop més! Només deu existir aquest planeta en tota la galàxia i la veritat és que era un molt bon joc. El remake és molt bon joc, el remake el podeu trobar a la 3DS, en físic segurament el podeu trobar bàsicament a molt bon preu i suposo que en digital encara el podreu trobar. I el Metroid 2 doncs difícilment el podreu trobar i si el trobeu en físic us costarà una pastaza i si el trobeu en digital no sé on el podeu trobar, la veritat, però sempre podeu tirar d'emuladors. En fi, que és un recomanat de la sèrie, de la saga principal en 2D. Us recomano i us emplaço que seguiu veient els nostres vídeos. Ens veiem properament. Pau i un bon amor i ens veiem.